Cap infant sense compte ja té 10 anys de trajectòria. La iniciativa va néixer l'any 2014 amb l'objectiu de fomentar la llengua catalana, l'hàbit lector i la creativitat dels infants. Amb la voluntat de continuar fent arribar als petits el gust per la lectura i també per celebrar aquest aniversari, el projecte enguany ha treballat amb la impremta granollerina i gràfic i s'ha proposat fer el doble d'exemplars que l'any passat. Per aquest Sant Jordi, 2024, ens havíem plantejat un repte majúscul, que era imprimir 100.000 exemplars del nou conte, i puc dir ben satisfet que ho hem aconseguit, tot l'equip del projecte Cap Infant Sense Compte, perquè justament vam començar amb 5.000 exemplars, ara 100.000, i el que pretenem bàsicament és que milers i milers d'infants puguin gaudir amb aquest nou conte. El conte d'enguany s'anomena Sopa de Petons i vol fer arribar valors com el de l'esforç a través d'una història que parla sobre la igualtat de gènere. L'autor del llibre ha estat Toni Argent i l'estudiant de segon de l'Institut Vilaromana de la Garriga, Silvana Jiménez, ha il·lustrat el llibre. Els dibuixos, com és habitual, són en blanc i negre, ja que el projecte vol engrescar els infants a personalitzar el conte i afegir-hi color. El conte, que enguany ha comptat amb la col·laboració del Departament de Cultura, es pot consultar a través de la pàgina web del projecte i també es repartirà a escoles, biblioteques i altres punts d'arreu del territori, coincidint amb el Dia de Sant Jordi, un moment que serveix per recordar un cop més la importància de la lectura. Sí, Sant Jordi és un bon moment perquè molts infants i les persones en general puguin acostar-se al món de la lectura, al món dels llibres, dels contes, etc, etc. Però fins i tot jo crec que qualsevol dia de l'any és un bon moment per agafar un llibre i gaudir-lo. Paral·lelament al projecte principal, l'entitat també du a terme la iniciativa Cap Infant Hospitalitzat Sense Compte. Enguany es portaran milers d'exemplars a 35 hospitals de Catalunya, tot amb la finalitat que cap infant es quedi sense compte aquest Sant Jordi.